La gent que creu que el senyor racista diu la... Ai, que el senyor... M'estàs ficant. Antonio, que me lío, que me tienen liado esta tarde. Li ha sortit l'inconscient. Molt bé. Perquè tothom pugui dir la seva i ho escolti tota la gent. Fins a l'Antonio, el nostre xòfer, que segueix atentament aquest espectacle de la paraula que és cada tarda aquest debat. Voy a pedir a Dios que me encomiende ahora mismo. Bé, tranquil·litat aquí. Tranquil·litat. Antonio, el nostre xòfer, no riguis tant, sisplau. Bé, vull agrair al nostre xòfer, a l'Antonio, que ahir em va portar des d'aquí, sense passar la velocitat, al Palau de la Música Catalana en 25 minuts. Sense passar la velocitat? No hi havia trànsit. No, de veritat. Vinga, va, 5 minuts i tornem fins ara mateix. Al moment, perquè ens porti algunes notícies, el nostre xòfer Antonio, que avui s'ha situat allà. Sempre està allà, però avui està a aquest costat d'aquí, ara va, perquè tenim un xòfer que és molt bona persona, l'Antonio. Y hace muy buenas fotos, Carlos. I també tenim el nostre i expliquem la nostra vida i ja està, i així es queden tan tranquils. Antonio, el nostre xòfer, està mirant i es pensa que estem aquí en un programa de tarde de Telecinco, perquè aquí tothom pot opinar sobre nosaltres. Que no tinc problemes, vull dir que la diagonal quin recta problema i tindrà estic vostè aquí. si ve el nostre xòfer, l'Antonio, que està aquí, que segueix el programa cada tarda des d'aquí, si el ve a buscar, no hi ha cap... Antonio, el nostre xòfer té el vi. Seu nena. M'han posat una truita aquí al costat. Moltes gràcies, Antonio. I tot això? Jo que sóc fill de cambrer... Això mateix. Molt No va a bé. sacar las castañas del fuego porque ni sabe ni puede. Pero ni este, ni el siguiente, ni el anterior. És que és fort el que diu, És fort, Ja que parla dels cotxes, li agraeixo molt i li està esperant el cotxe de producció aquí, que l'Antonio està. Moltes gràcies, de veritat, moltes gràcies, moltes gràcies, de veritat. Moltes gràcies, Antonio. Vostès ni s'imaginen, tinc aquí davant meu 5 homes. Darrere, 4 darrere de les càmeres i el nostre xòfer, l'Antonio, brenant. I jo aquí, preparat per aquest programa que es presenta força... No, escolti, jo... A tornar, Si vostè té un xòfer magnífic, està allà, l'Antonio... Però què té a veure, los ricos Parlem també de perruqueries, que anirem... I la perruqueria de l'Antonio, que també el tenim aquí, del nostre xòfer. Antonio, què t'ha semblat a tu bé? El nostre xòfer, que sempre veus tantes vegades que em parla aquí el seu amic. Com es diu el seu amic? José Antonio Frena. Aquí està, el primer que ha arribat vostè avui. Sí, però és que m'ha portat molt bé l'Antonio. Sí, la veritat és que l'Antonio, el nostre xòfer, que el tenim allà situat i que segueix el programa des del plató número 1 de Canal Català. I no caminant, però sí en el cotxe del nostre estimadíssim Antonio, del nostre xòfer, han arribat a Canal Català el senyor Miquel Jiménez, el senyor Carlos Navarro, el senyor Josep Seguí i el senyor Juan Carlos Segura.